Tots els llocs que hem trepitjat sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No sents es munt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No saps es muny, el somni ven ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant, que arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser i valents i endavant les atxes. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les atxes. Bona tarda a tothom. Honorable conseller, benvingut. Primer de tot, agrair-li molt que assisteixi en aquest acte, perquè sabem que avui el conseller ha hagut de deixar un altre acte que tenia, que era el Premi de Catalunya, Premi Internacional Catalunya. Li vull agrair la seva assistència a aquest acte just després del seu nou nomenament. Avui tenim el privilegi de tenir el nou conseller de la presidència, el senyor Jordi Turull. En aquest acte l'acompanyarà el senyor Sergi Pedret, cap local del PDeCAT i regidor de l'Ajuntament de Riudoms. El senyor Turull és llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona i lligat a la política des de l'any 83. Ha desenvolupat diferents càrrecs, primer a l'administració local a l'Ajuntament de Parets del Vallès, com a diputat de la Diputació de Barcelona, i després a la Generalitat de Catalunya. Actualment era president del grup parlamentari de Junts pel Sí fins que el passat divendres, 14 de juliol, va ser escollit conseller de la presidència. Moltes gràcies i benvingut.
Tots aquí, conseller, companys de l'ANC i organitzadors de l'acte, alcalde, regidors, companys, amics. En primer lloc, deixeu-me fer un agraïment a l'ANC com a organitzadors d'aquest cicle de xerrades i sumar-nos també a l'agraïment que feia la Cristina per tindre avui el Jordi aquí. A mi em toca presentar-vos el Jordi, tot i que crec que en les últimes hores és una persona molt coneguda i que ha sortit molt per la llet. Nascut l'any 66 a Parets del Vallès, és llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, on també exercit com a professor. Entra en política de la mà de la Joventut Nacionalista de Catalunya i al cap d'uns anys suma la seva militància a Convergència Democràtica de Catalunya. Actualment és associat del Partit Demòcrata. També és membre del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Forjat en el món municipal, com comentava la Cristina, va ser regidor de Parets i va ocupar diferents càrrecs de responsabilitat comarcal fins al moment en què falsava en el Parlament. També coincideix en aquell moment que passa a ser una de les cares més conegudes dels últims anys de la política catalana. El recordareu, per exemple, per ser un dels tres diputats que l'abril del 2014 van a Madrid a defensar al Congrés dels Diputats la celebració d'un referèndum sobre el futur polític de Catalunya. També el recordareu en moltes de les intervencions que com a president del grup parlamentari de Junts pel Sí ha realitzat fins al passat divendres, moment en el que el president Puigdemont el va escollir com a conseller de presidència portaveu del govern, per encarar aquests 75 dies que ens falten per preparar la votació de l'1 d'octubre. Sense més, avui no m'heu vingut a escoltar a mi, heu vingut a escoltar el Jordi, per tant, tens la paraula. Molt bona tarda, alcalde, diputada. Moltes gràcies per la invitació i sobretot per adaptar-vos, perquè com que primer us vau adaptar vosaltres a mi, perquè jo era impossible que vingués un dimarts i ho vam moure tot per poder venir un dilluns, doncs avui, quan hi havia aquest acte del Premi Internacional de Catalunya, li he dit al president, que és un premi que va al cost i tot del Departament de la Presidència i l'organització, però la intervenció la feia el president i jo haig d'anar allà perquè ja va costar molt moure tot això i segurament que faré més feina jo avui aquí que potser allà que el president ho farà de sobres. No? Per tant, moltes gràcies per l'invitació. Jo us faré una sèrie de reflexions i si després us sembla doncs fem un col·loqui de les preguntes de tot allò que potser no hagi tractat i us pugui interessar. I dic això perquè en aquestes xerrades intento insistir més amb l'ànima que amb la matèria. Perquè estic segur i som molt convençuts que l'1 d'octubre votarem per descomptat, però que a més votarem i guanyarem. Però que això dependrà molt, i vistes les embestides que ens venen i que ens vindran, dependrà molt tant més de l'actitud que mantinguem que no pas de la matèria. Quan dic de la matèria, què vol dir? Doncs que no ens deixem arrossegar perquè hi haurà urnes, esclar que hi haurà urnes, que hi haurà cens, esclar que hi haurà cens, que hi haurà, no sé què, esclar que hi haurà llocs per votar, esclar que hi haurà. Tot això és matèria, tot això està estudiat, tot això és físic, tot això hi és. I això hi serà. El tema és que mantinguem l'actitud, perquè en moments complexes, en moments importants, i això també passa a la vida de les persones, tan important com el que has de fer quan tens una sacsejada o un repte important en el camp professional, en el camp de la salut, en el camp emocional, etc. Tan important com el que has de fer, el que és determinant és com ho enfoques, amb quina actitud ho enfoques. Si cadascú va a la seva, si ningú està disposat a un sacrifici al servei d'una causa, si de seguida causen el desànim, etc, etc, o no tenen surts, o tenen surts tard i malament. I per això jo aquests dies m'agrada més insistir molt més en això que hem dit l'ànima, que vol dir l'actitud. És evident que de feina n'hi ha per tothom i sempre poso l'exemple aquell de que amb tot això que hem començat molt conjuntament, la societat civil, les institucions, ajuntaments, parlament, govern, etc, etc, hi ha molta feina i s'està fent i es farà i es tindrà tot a punt. Hi ha feina, que jo dic d'aparador, que potser és allà on a vegades ens hem d'agradar més tots plegats. Hi ha feina de taulell, hi ha feina de rebotiga, i de rebotiga és aquella que no es veu, però que és bàsica perquè el taulell funcioni i la gent que veu un aparador bonic quan entri a la botiga no li decepcionis les seves expectatives.
a l'aparador que hi ha, a l'aparador doncs hi ha allò que fan les entitats, actes com aquest, actes com van fer en el Teatre Nacional i el Parlament de Catalunya, que vàrem explicar doncs les lleis, a l'aparador doncs hi ha el que està fent doncs el president de la Generalitat, el vicepresident, el conseller d'Exteriors, doncs quan han anat a Brussel·les, s'han anat a explicar aquí, s'han anat a explicar allà, tot això forma part d'aquest aparador, d'aquest enlluernar del món que hem fet moltes vegades, cada 11 de setembre amb les diferents mobilitzacions, el que van fer a les fonts de Montjuïc, etc. El taulell que hi ha, el taulell hi ha molt bàsicament feina que s'està fent des del Parlament, que és tota la part legal que es farà, sabeu que va representar doncs, la llei del referèndum d'autodeterminació, que de fet és la llei més important doncs, que s'ha presentat al Parlament de Catalunya, per la transcendència que això té, que és posar la decisió en mans dels ciutadans. Això Catalunya aquest pas no l'havia fet mai, és una llei molt treballada des de la rebotiga, que ara la vam posar en el taulell. I a la rebotiga què hi ha? Doncs a la rebotiga hi ha tota l'operativa doncs, que s'anirà anunciant i veient a cada moment necessari. A la rebotiga hi ha tot el que s'està fent, allò que diem de les estructures d'estat, perquè si guanya el sí, com sabeu, un dels efectes immediats que té és la proclamació de la independència de Catalunya, si hi ha més vots vàlids de sis que no pas de nos, i per tant que la gent no noti cap canvi en la transició aquesta al que és la continuïtat de serveis, tot això són coses que s'estan fent a la rebotiga. Us haig de dir que a la rebotiga en fem més de les que ens agradaria fer, és a dir, hi ha algunes que ens agradaria fer-les a l'aparador, però com que vivim allò, com va dir el president, sota llibertat vigilada, com que representa que hem entrat en una fase de que si ets independentista algunes coses les presenta que són motiu de querella, però si fas exactament la mateixa i no ets independentista la pots fer perfectament, ara la Fiscalia ens aplica una cosa que jo pensava que la gent de la meva generació només la coneixerien pels llibres i la història, no? És un nou tipus de delicte penal, jo crec que ni a l'època del Franco existia, que és en porten alguna de cap, i ara se'ns aplica això, és a dir, ara igual algun departament de la Generalitat compra un paquet de folis i el fiscal diu, ui, atenció, folis, igual és per apuntar els resultats de les urnes i aquí haurien de presentar una querella preventiva. Estem aquí, i com que l'objectiu final és que l'1 d'octubre votem i votarem, i a més que guanyi el sí, doncs heu d'entendre també moltes vegades que aquest càlcul dels temps i dels anuncis el hem portat d'una manera que no posem més en risc del compte el que és l'objectiu final, que és que el dia 1 d'octubre tots els ciutadans puguin anar a votar amb les condicions de sempre, allò del, com sempre, que en tot cas després ens hi submergirem. Però tot això és matèria, tot això, és a dir, com es fa un cens, com es construeixen unes urnes, com es fan, etc. Tot això està dat i pautat. Jo us vull insistir en l'actitud, perquè és l'actitud que ens ha portat fins aquí. Si no hagués estat aquelles actituds que ara us parlaré, no haguéssim arribat on estem. I ara estem a la carena, ara ja veiem el cim allà mateix, i és ara que no podem fallar. I no fallarem si mantenim aquesta actitud. A quines actituds jo em refereixo? Primer sentit de transcendència. No podem deixar de tenir el sentit de la transcendència. I el sentit de la transcendència vol dir que allò que ens toca fer nosaltres, allò que farem l'1 d'octubre, no ho ha fet cap altra generació de catalans. No ho ha fet cap altra generació de catalans. I no hi ha segona volta. No és allò una lligueta, no és un partit d'anada i tornada. Ens ho juguem l'1 d'octubre. I per tant l'1 d'octubre no és allò una oportunitat més, sinó que els que hi som ara tenim aquesta oportunitat o difícilment la tornarem a veure. Llavors vol dir que sentit de transcendència hem de tenir molt clar que com que mai has vist les circumstàncies que es donen ara, que és, fixeu-se, una societat absolutament mobilitzada. Estic segur que avui els de l'Assemblea, igual que es fa aquest acte aquí, se n'estan fent a molts llocs. El dia 19 mateix doncs, hi haurà actes per tot Catalunya doncs, explicant tot el tema del referèndum. Una societat civil absolutament mobilitzada, moltíssima gent que dedica temps, que dedica hores al servei d'aquesta causa. Una majoria absoluta al Parlament de Catalunya absolutament determinada i un govern de Catalunya absolutament determinat i compromès. Les tres coses alhora no s'havien donat mai. I per tant, amb aquesta situació tan favorable, que és la més favorable en democràcia, la més favorable en democràcia és que hi hagi la gent, perquè al final la democràcia qui decideix és la gent i les institucions disposades
a fer actes de radicalitat democràtica, davant d'aquesta situació tan favorable que tenim, la gent no ens valorarà, i aquests dies en parla molt, de qui és el més màrtir que aquí, qui és l'heroi, qui és el que l'ha dit més grossa. Les futures generacions només ens valoraran si ho hem fet bé i ho hem fet possible. I per tant nosaltres aquesta oportunitat no la podem deixar de perdre. Vosaltres coneixeu a moltíssima gent que hagués pagat el que fos per viure aquest moment. I lamentablement no hi són. I és justament gràcies a aquesta gent, als seus sacrificis, la seva implicació des de l'anonimat, des del terreny de la cultura, des del terreny de la llengua, des del terreny de l'activisme polític, etc. És gràcies a aquesta gent que estem aquí que ens podem permetre fer aquest salt. I sentit de transcendència vol dir sentit d'autoexigència. I d'autoexigència vol dir no estar tot el dia pendent amb què falta al costat i nyinyé i vols dir i no sé què, ai que això que ha dit, si ens ho mirem per aquí vols dir que està bé, no sé què. Sentit d'autoexigència vol dir jo estic fent tot el que puc perquè això vagi bé. Sentit d'autoexigència vol dir el que va dir el president en la qüestió de confiança, aquella cadena de confiances. En aquest sentit, per exemple, des del govern, quan són actes de mobilització, nosaltres i des del Parlament, l'acte de les fonts de Montjuïc, que és l'últim gros que hi ha hagut, no vam preguntar ni una vegada, ja ho teniu bé, ja ho heu anunciat prou, ja segur que la gent hi ha confiança absoluta. I l'acte va sortir perfecte. Cadena de confiances vol dir que des del Parlament, que és fins que jo estava divendres, i això la Montse ho sap, no notàvem cap pressió des del govern, però escolta la llei, ja esteu pendents d'això, d'allò, etc. Hi havia elements de coordinació, evident, però treballàvem des de la confiança absoluta. I a la inversa, des del Parlament, tota la confiança amb el govern. Autoexigència vol dir això, que cadascú digui, escolta, jo tot el que puc fer, ja ho estic fent. Amb això què vull dir? Amb això vull dir que, com que no paren de provocar-nos, com que ens volen portar una sèrie de relat, és important que no ens distraiem. És important que en aquest moment clau hi posem més serenor que mai, que sigui allò de nosaltres a la nostra, que no ens distreguin, però amb aquella actitud de transcendència, de que si fixeu-se, quan es parla en política, que s'ha fet un pacte d'estat, es posa de manifest que els partits polítics hi posen el bo i millor, que renuncien moltes vegades a l'electoralisme per arribar a un pacte d'estat, els diferents que hi ha. Si per fer un pacte d'estat s'hi posa el bo i millor, imagineu-vos per fer un estat. Perquè el que anem a fer és un estat. El que anem a fer és molt gros. I per tant, amb això què vull dir? Amb això vull dir, i ara no se m'enfadi ningú, que aquelles actituds o d'hiperventilació o de tiquis-miquis, si es poden agafar 3 mesos d'excedència de vacances, ens aniria molt bé tots plegats. I ho dic així, perquè ja tenim un assetjament per terra, per mar i per aire, com perquè encara gastem les energies entre nosaltres de si tu més, si jo menys, si aquest, si tomba, si l'altre. Per tant, sentit de transcendència vol dir això, que no perdem de vista que cap altra generació de catalans ha tingut l'oportunitat d'aquest pas, de fer aquest pas, i que la història serà o molt agraïda amb nosaltres, o molt sabent amb nosaltres. Perquè d'aquest any, del que anem a fer ara, se'n parlarà durant molt temps, perquè condicionarà molt el que ve. Segona actitud, com que tot això que fem, ho fem perquè la gent visqui millor, tot això no ho fem perquè allà on hi ha la bandera espanyola, hi hagi la bandera catalana i tot segueix exactament igual. No ho fem per això. Ho fem perquè estem convençuts i hem arribat a la conclusió que depenent de nosaltres, tinguent els mateixos instruments que té un estat, podem viure molt millor, podem generar moltes més expectatives de vida, podem fer que les generacions que venen visquin millor del que nosaltres hem viscut. Jo l'altre dia a la presa de possessió, que és un acte emotiu, hi havia els meus pares, i he tingut més possibilitats que els meus pares que la que van tenir. Els meus pares venen d'aquella generació dels 14 anys, posar-se a treballar. Mi germana i jo som els primers de la línia de família que vam poder anar a la universitat. I que després, a la meva època, sorties de la universitat i un altíssim tant per cent trobava feina sobre allò que havia estudiat. Però la presa de posició també hi havia les meves filles. I jo no puc garantir que jo pugui oferir en aquests moments més expectatives, millors condicions de vida que les que jo he tingut. I l'objectiu de tota família és que els que venen puguin viure una mica millor dels que hi ha. I com que tot això que fem és per viure millor, perquè en tots els terrenys, i després si voleu en parlem,
depenent de nosaltres mateixos, recaptant tots els nostres impostos, prenent decisions per nosaltres mateixos, podem viure molt millor i aquest país pot tenir condicions de viure molt millor, sapiguem que l'Estat, com que només ens ofereix el discurs de l'amenaça i de la resignació, ens deixa a nosaltres tot el camí i tot l'espai per traslladar, perquè el que volem és votar, però a part volem guanyar, de transmetre a la gent la il·lusió i l'esperança. Perquè la gent que tingui dubtes, i pensant en ell i en els que venen, difícilment qui es pot agafar a un discurs sòlid d'il·lusió i d'esperança, s'agafarà el que ens ofereix l'Estat d'amenaça i de resignació. L'Estat ens ha dit, els catalans esteu aquí per treballar, per pagar i per callar. Perquè a la que ens queda vol dir amenaça, querella, insult, menyspreu, ridiculització. No ens movem d'aquí. L'amenaça, la resignació. La resignació de dir això és el que hi ha, això us agrada bé i si no també. Avui potser tinc a prometre unes coses, però no trigaré ni una setmana a desmentir-me i no complir-ho. Això és el que és l'Estat. I a partir d'aquí Catalunya hi va perdent possibilitats. Jo moltes vegades quan vas en debats d'aquests els hi dius als que defensen això de seguir l'Estat, els hi dius, escolta, posem-me un exemple, un, només un, que s'hagi llevat l'Estat, s'hagi despertat l'Estat i hagi dit, mira, els catalans, això no m'ho han demanat mai, aquesta infraestructura, però els hi farem perquè els hi anirà bé. Una, els hi dic, dieu-me una, perquè avui totes les que estem aconseguint és a base d'emprenyar i empipar i empipar i al cap de 10 anys, al cap de 15 anys t'arriba allò. I posem un exemple, que no l'hàgim reclamat, que no ens hàgim arrossegat els catalans un any o un altre any per demanar aquella infraestructura, que ens l'hàgim fet sense demanar. L'última que es va fer a Catalunya així va ser la Via Augusta i la van fer els romans, perquè l'Estat espanyol no n'ha fet ni una. I penseu una mica en totes les infraestructures que hi ha. I qui diu això, diu moltes altres coses. Tot allò que se'n va a l'Estat i no torna, de l'esforç fiscal dels catalans, representa el doble, no una mica més, no, el doble de la suma de tot el que avui en dia ens gastem en sanitat, en educació i en benestar social. Si depenguéssim de nosaltres, no és que ens poguéssim gastar una mica més en sanitat, en educació o en benestar social, és que ens podíem gastar el doble. I això se'n va allà i no torna. I a partir d'aquí ja veieu que, malgrat això, intentem fer coses i tenim un Estat que ni fa ni deixa fer. Quan abordem la pobresa energètica, ens trobem que fem una llei al Parlament de Catalunya molt novedosa i ens la suspenen al cap de 2 dies. Quan fem temes d'emergència habitacional, fem una llei i ens la suspenen al cap de 2 dies. Ens diuen que tenim competències per tot, però quan fem una cosa a la mida dels interessos de la societat dels catalans, ens la suspenen qualsevol cosa. Per tant, nosaltres ens deixen tot l'espai per poder dir, escolti, vostè només m'ofereix amenaça i resignació, doncs, nosaltres que volem guanyar, l'actitud que us demano és la d'encomanar la il·lusió i l'esperança. Que tot això, podem parlar de l'àmbit que parlem, tot és per anar millor. Amb això què vull dir? Amb això vull dir que aquest discurs que ens intenta arrossegar i que ens diu se'n parla, doncs jo no tinc por, jo no tinc por, jo no tinc por. Escolteu, al final la base de dir no, jo no tinc por, farem agafar por. I per tant evitem-ho, perquè si algú de vostès els dic veniu a mi a Puigcerdà, i us vaig dir, no tingueu por, no tingueu por, no tingueu por, molts penseu, aquest ens fotrà collaratoses a l'aire. En canvi, si us dic, escolta, veniu a mi a Puigcerdà, que pararem a esmorzar aquell lloc, anirem a aquell mirador, donarem una volta per Puigcerdà, anirem a veure aquell estall, farem allò, no sé, a dins del cotxe no s'hi cabrà. I per tant, l'actitud que hem de reclamar i que per això anem a la revolta dels somriures és per anar explicant a tothom que tu vols viure aquí que els teus fills visquin millor o no. A partir d'aquí, totes les campanyes amb l'Assemblea, dels diferents partits, etc., doncs a partir d'aquí hi haurà tota la informació de mil i mil exemples que nosaltres podem parlar. Ells ens intenten fer el discurs de la por. L'Estat. Perquè tenen por. Perquè veuen que això va en sèrio. Perquè veuen que aquest tsunami democràtic no el podran parar. Què vull dir amb un tsunami democràtic? A parets sempre em diuen, i suposo que aquí és igual que el foc, per tu que sigui, el pots parar. Però l'aigua no la pots parar. L'aigua no la pots parar. I l'Estat espanyol està intentant apagar el foc amb benzina. Ja ho veiem. I és una provocació a darrere de l'altra. Però nosaltres quan diem que ens en sortirem perquè provocarem un tsunami democràtic és perquè fins ara s'han atrevit i han dit anem contra el Quico Homs, anem contra el president Mas, anem contra l'Irene Rigau, la Joana Ortega, contra la presidenta Forcadell, l'Anna Simó,
Lluís Corominas, la Ramona Barrufet. Però ara, quan això, diguem, ja la reunió ho tenim tot a punt, i el taulell ho tenim tot a punt i sortim, quan surti un govern molt president al capdavant, una majoria absoluta al Parlament de Catalunya, i centenars d'alcaldes i alcaldesses, milers de regidors i de regidores, i sobretot milions de persones que només se'ls demana una cosa, que és que agafin una papereta i facin l'acte més democràtic que hi ha, que és posar sí o no a la independència de Catalunya, això no es pot parar. Fixeu-vos que condemnen a l'Irene Rigau. Per què la condemnen? Perquè va deixar les claus d'un institut perquè es pogués anar fent tot el del 9 de novembre, la gent pogués votar i organitzar-se. Va fer exactament el mateix que 450 alcaldes de Catalunya que no hi havia institut. Per què no van denunciar els 450 alcaldes de Catalunya? Perquè no s'haguessin pogut passejar per enlloc. I per tant, quan nosaltres parlem de tsunami democràtic i per tant d'actitud també, és allò de si ens hi posem tots, si anem tots, si ho fem com ho hem fet fins ara, de manera pacífica però de manera democràtica, això no ho poden aturar. Amb això també us vull dir que no ens deixem arrossegar en aquell dia els curs que ens fixeu, que moltes vegades ens passa. I nosaltres hi caiem. Jo us convido que no hi dediqueu ni un minut, perquè ens volen portar al debat de la matèria. Contínuament ens volen arrossegar el debat del i si els Mossos, i si els sense no sé què, i si un jutge diu no sé què, i si el Tribunal Constitucional, i si, no, el i si, que el votessin ells. I si surten no sé quants milions de catalans a votar? És a dir, traslladem-ho amb ells. Dediquem-nos a nosaltres a encomanar la il·lusió i l'esperança. I després també diem-li a la gent que a part de decidir sobre la independència de Catalunya, suposo que esteu veient que ja no ens hi juguem només la independència de Catalunya, sinó que ens hi juguem també la democràcia. L'altre dia vam viure un episodi que jo, de veritat, que vaig agafar en Lluís Llach i li vaig dir, Lluís, a la teva època del tal del franquisme, això funcionava d'aquesta manera? Junts pel Sí fem un acte polític i l'endemà va la Guàrdia Civil a demanar informació d'aquest acte polític. Però on estem? A la querella de la consellera Borràs per les urnes en fan una ampliació perquè assistió de manera ostentosa haciendo un tuit i fotos a l'acte de l'Assemblea Nacional de Catalunya a les fotos de Montjuïc. Per assistir a un acte de l'Assemblea amplien la querella de la consellera Borràs. Per fer un acte d'un partit polític va la Guàrdia Civil a reclamar. Estem aquí. Ens hi estem jugant això. Andalusia pot comprar urnes i l'aplaudeixen. El mateix expedient administratiu es fa a Catalunya i querella el canto. Tenim una barreja d'institucions increïbles. Tenim una mesa del Parlament. Els diputats de parlaments europeus, quan els expliques la denúncia a la presidenta Forcadell, els hi has d'explicar tres vegades. No perquè un parli malament el seu idioma, és que no ho entenen. Que un tribunal us intimida els diputats sobre què podeu parlar i què no podeu parlar. Que es pot parlar de la independència si presenten la proposta als antiindependència i no es pot parlar de la independència si ho presenten els independentistes? Això és broma, no pot ser, això no és un parlament. Això no. I els hi has de tornar a explicar. Ens hi estem jugant això. Fixeu-vos que nosaltres, des del govern, però també des del Parlament, amb la llei que fem, estem garantint que els del sí i els del no puguin anar a votar. Fixeu-vos que la llei, i el títol no és menor, i amb el títol en vam parlar, és la llei del referèndum d'autodeterminació de Catalunya. No és la llei d'autodeterminació per la independència de Catalunya, perquè si no ja prendries partit amb una posició. És la llei d'autodeterminació de Catalunya, basant-nos en el pròleg en tota legislació i en tota jurisprudència internacional. No? Per tant, l'argument de traslladar il·lusió i esperança a la gent, el fet de dir-li a la gent que són ciutadans, que no són súbdits, el fet de dir-li a la gent, escolta, és que la decisió està en mans nostres i per tant, si tu no vols que Catalunya sigui independent, sàpigues que hi ha un govern que et garanteix que si la majoria pensa com tu, Catalunya no serà independent. Però qui t'ho garanteix és el govern de Catalunya i el Parlament de Catalunya, que posaran unes urnes per veure quantes paperetes hi ha més d'un cantó i de l'altre. No? I l'Estat ja ho veieu, diuen absolutament de tot.
aquests dies amb els consellers que hem anat nous, ens han dit ayatolàs, ens han dit talibans, ens han dit... Bueno, mentre ells insinuen, nosaltres hem fet la feina, no passa res. Estan aquí i ja està, però jo sóc dels que penso que amb aquest tipus de discurs no guanyen adeptes per res. I quan arribi l'hora de la veritat, la gent dirà, escolta, jo no sóc independentista, però ja per un tema de conviccions democràtiques, però també per un tema de dignitat, que la dignitat és l'últim que ha de perdre una persona i per tant també un país, doncs aniré a votar. Perquè no votaran les estructures dels partits o les direccions dels partits, votaran els ciutadans. Votaran els ciutadans. I per això aquesta gent que fa càlcul, si aquests aquí, si aquests allà, al final seran els ciutadans. I l'estat espanyol també ha de saber que el 9 de novembre, ara perquè ha passat el temps, però recordeu-vos el 6, el 7, el 8, també eren, hi havia amenaces, i també no sé què, i jo recordo la meva filla, que era la primera vegada que podia votar, amb 16 anys, el 9 de novembre, que m'estan dient les companyes que diuen que si la policia precintarà, que si l'altra posarà, que si no sé què, que si naps, que si cols, etc, etc, i es van votar amb tota la dificultat del món, no tenia caràcter vincular, no vam enganyar absolutament a ningú, i tot i així, 2.300.000 persones, no segons l'organització o la Guàrdia Urbana, no. DNI en mà van anar a votar. Doncs imagineu-vos ara, si tots fem allò i tenim aquesta actitud doncs positiva, la de gent que podem anar. I la tercera que va vinculada una mica això, la tercera actitud, i amb això acabo. La tercera actitud, i m'agradaria que s'entengués bé, i cada vegada que ho dic en els mitjans de comunicació faig l'aclariment perquè no vulguin malentendre res, és que hem de tenir mentalitat de conflicte. En positiu, pacífic, evidentment, què vull dir mentalitat de conflicte? Vull dir que de la mateixa manera que he dit abans, que a Catalunya hi ha moltíssima gent, moltíssima, mobilitzada, perquè amb les seves millors arts això surti bé, heu de saber, i suposo que hi ha una vella, que a l'estat espanyol hi ha moltíssima menys gent, però amb molta influència mediàtica, judicial, policial, etc., que estarà disposada a fer el que calgui amb les pitjors arts perquè això surti malament. I quan dic mentalitat de conflicte vull dir que no caiguem en la seva trampa. Mireu, Junts pel Sí, que som Junts pel Sí i no Junts perquè sí, es va crear perquè, amb tot això que us he explicat al principi del moment que podríem viure millor, gent que pensem molt diferent, varen dir, escolta, deixem-nos de brallar per les engrunes, ens ajuntem, aconseguim el pas sencer, i amb el pas sencer, després cadascú defensarà com ho ve. I aquesta coalició, doncs, és una cosa que d'entrada l'Estat ja ha desconcertat. Què és el primer que juguen amb males arts? A intentar dividir-nos. Primer intenten dividir-nos a Junts pel Sí, la CUP. Proven tot. A més fa gràcia, perquè quan hem d'arribar a un acord transcendent, com va ser el tema dels pressupostos, la gent, tota aquesta gent que no vol que vagi bé això i que et donen consells perquè vagi bé, és increïble, vull dir, rius bastant, no? Jo recordo que cada vegada que s'ha d'arribar un acord transcendent i depèn de l'acord de Junts pel Sí i la CUP, els tertulians, els savis aquests, que són evidentment en contra de la independència de Catalunya, sempre diuen: no, escolta, aquests xicots de la CUP, això és coherència, per què hem de canviar, per què els hi han de votar a favor dins de Junts pel Sí, la nova política de la CUP, perfecte, però si això és la nova política, clar, tots aquests de Junts pel Sí, els del PDeCAT, els d'Esquerra, els de Mòbils, no sé què, tal, no, aquests xicots de la CUP, ui, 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 sí que són bons i tal, no tenen per què canviar, doncs no volen que canviessin, perquè acabaran votant una cosa d'aquesta gent. Llavors, com que s'imposa el sentit de transcendència a nosaltres, i sempre que vam arribar a un acord, i sempre que vam al servei d'avançar per assolir l'objectiu, aquests mateixos tertulians llavors diuen: què fan aquests de Junts pel Sí, amb aquests esgarrapacristos de la CUP, amb aquests saltamarges, amb aquests anticapitalistes, amb aquests antieuropeus, no sé què, ho intenten. Quan veuen que això no va bé, intenten dividir a Junts pel Sí. Amb informacions que si aquest hi ha una enquesta electoral, que si no sé què, que si patatim, que si patatera, perquè posats a nerviosos, com que són enquestes electorals ara és llançar els calés, perquè amb el que ha de passar a eleccions autonòmiques si guanya el Sí no n'hi han d'haver, i per tant si això hi posem, i traiem el sentit de transcendència i posem visió electoral, això no va, i ens intenten dividir. Si no aconsegueixen dividir a dins de Junts pel Sí, després intenten dividir el PDeCAT, a veure si creen mala maranya, etc. Mentalitat de conflicte vol dir no caure en això, perquè si infonen el dubte entre nosaltres, ens haurà pres la vida.
Si hi fos el dubte de si un és més que l'altre, i nosaltres acabem discutint qui és més que qui, haurem perdut el temps. Amb aquest canvi de govern mateix, estan intentant generar el discurs de que si avui el Jordi Turull és més... No, el Jordi Turull ho ha dit en un moment, a mi m'agradaria poder-ho fer tan bé com ha fet la Neus Munté. O sigui, així de clar. Tan bé com ho ha fet la Neus Munté és el que a mi m'agradaria poder-ho fer. I no em considero ni més valent, ni més radical, ni més no sé què. A part que em considero un amic de la Neus, no, això no va d'això. Això va com en un partit de futbol, que escolta, hi ha moments que el Messi, en el minut 75, doncs escolta, pel que està passant al partit, o perquè l'estan trinxant per aquí o per allà, escolta, fem un canvi, perquè tots anem al mateix aquí. Per tant, fixeu-vos que aquesta setmana ens estan intentant abocar un debat que no hi hem de perdre ni un minut. O llavors venen les informacions falses, que això hi és. Perquè ells mateixos es creuen les seves mentides. Aquí hem confós tenir el món i la raó a favor amb tenir la raó i el món a favor. I són dues coses ben diferents, eh? Us puc assegurar que és més... Però ja ho heu vist aquests dies amb tot el de l'operació Catalunya, fins a on són capaços de fer l'Estat. Clar, si demà surt el Mundo, o l'ABC, o la raó, o alguns que bueno, no són tan llunyans, que diuen, no, escolta, el Jordi Turull, que a Parets, doncs, el tren doncs, fa 70 anys que va igual, si li desdoblen la via, que fa 35 vegades que li han promès, i deixa de funcionar el tren de Rodalies com el cremallera de Montserrat, que es va esperar el que arribi perquè marxi el que baixi, doncs el Jordi Turull està disposat a renunciar al referèndum i a la independència si li arreglen el tren. Jo estic segur que hi haurà molta gent que dirà, veus, el Turull ja fotia cara de que no era massa la cosa, veus, no sé, ells estem discutint. Mentalitat de conflicte vol dir que no hi parlem ni no. Que ens posem les orelleres d'aquelles perquè estem a la cadena i perquè nosaltres hem d'arribar. No pararan de fer cisanya perquè ens discutim, perquè ens brallem. No hi perdem ni un minut. El govern va a la una, el grup parlamentari, la Fonsi més testimoni, amb tot el que fa el procés, perquè com us he dit som junts pels i no junts perquè sí, va graníticament. Tenim aquest sentit de transcendència i per tant. Però ara vindrà tot un embat. El Lluís Llach va dir que ara hi haurà un nou verb que s'haurà de posar al diccionari català. L'Estat està panicant. Vol dir que està intentant generar pànic. Però pànic el tenen ells. Primer, fixeu-vos que cada pas que fem se'ns en arriba, però llavors carell el canto. Presentem la data i la pregunta, no han sigut capaços, no som valents de firmar la data i la pregunta. Bueno, nosaltres seríem perquè la data i la pregunta aniríem una llei, no aniríem un decret. Però bueno, de totes maneres, pam, ampliació de querella. Presentem la llei, se'n arriba, han anat a un teatre, han anat a fer teatre, pam, a Guàrdia Civil, capellà, estan desesperats perquè saben que quan arribi el moment no serà allò que fem un bolet o una coseta, sinó que vindrà el tsunami democràtic. I estan desesperats i per això fan el discurs de la por. I si ells fan el discurs de l'amenaça i el de la resignació i el de la por i el del pànic, amb això no s'hi acosta ningú. Nosaltres hem de tenir la mentalitat d'anar a la nostra, el discurs de la il·lusió i l'esperança i sobretot el sentit de transcendència. I jo això és el que us convido, i a disfrutar aquest moment, a disfrutar-lo, perquè com us deia abans, és un moment irrepetible. I sobretot que tots el dia 2 d'octubre tingueu la consciència que heu fet tant com heu pogut. Perquè penseu que durant molts anys us preguntaran, i tu, pare, mare, avi, àvia, què vas fer el 2017? N'hi haurà que tindran la vergonya de dir jo vaig fer tant com vaig poder per no intentar que no hi haguessin les urnes. Jo vaig amb fom en del que feien. Jo, doncs mira, jo els vaig amenaçar, jo els vaig no sé què. Tota aquella gent que creuen i que vol que els que vinguin visquin millor, doncs intenteu fer tot el que pugueu de la vostra, des del vostre punt de vista. Jo sempre dic que si tots vosaltres coneixeu aquell amic, aquell cunyat una mica reconsagrat que el 9 de novembre no hi va anar, o que va anar i va votar que no, només que cadascú de nosaltres en convenci un que no hi va anar el 9 de novembre, un, no 10, no 20, no 250, un, d'aquí a l'octubre, un que no hi va anar i vagi, el resultat serà incontestable. I si a més hi va, llavors sou capaços d'aconseguir-ne un altre d'aquells que va votar si no o no, que acabi votant que sí, doncs evident encara més. Fer el que es pugui vol dir tenir aquesta actitud que jo
molt humilment demano, perquè estic segur que és el que ens faran sortir, ens en faran sortir, i fer el que pugui vol dir aconseguir un mes que vagi a votar. I que llavors a la pregunta del fill o del net, o els que hagin de venir, o quan aneu a qualsevol lloc, o algú que us ho pregunti, i tu el 2017 què vas fer, doncs que tots pugueu dir jo vaig fer tot el que vaig, tot el que era possible, i sobretot jo, vosaltres, ho vam fer possible. Moltes gràcies. El 9 de novembre, que per això jo li dono tant de valor,
es van haver-hi moltes coses que ara hi seran i que el 9 de novembre no hi van ser-hi. Però a part, allà es va dir que el 9 de novembre era una consulta per si seguíem cap aquí o no seguíem cap aquí, però no es decidia. Per això nosaltres, com l'altre dia diem, escolta, el resultat és vinculant i si guanya el sí, en dos dies, proclamació de la independència i aprovació de la transitorietat i inici del procés constituent, i si guanya el no, eleccions autonòmiques, dic, vostè vol eleccions autonòmiques, això que alguns de cada setmana el president li demanen allà al Parlament que volen eleccions autonòmiques, però la manera, vagi a votar i que si guanya el no, l'endemà mateix hi haurà eleccions autonòmiques. Jo hi confio en els ciutadans d'aquest país amb la seva determinació democràtica. I l'1 d'octubre la gent veuràs que amb el clima que es anirà generant i que els ajudaran a que generin altres, la gent veurà que no només s'hi juga la independència de Catalunya, sinó que serà un acte d'afirmació democràtica. I com que hi haurà espais, i això és el que el govern, nosaltres des del govern, són estranys això, perquè jo sempre parlava des del Parlament i ara parlo des del govern. El govern el que tindrà és el que ha de garantir en totes les campanyes, en tot el que serà, en tots els espais, és espais pels del sí i espais pel del no. I no pateixis, que gent amb ganes de tenir ressò mediàtic pel no, n'hi haurà. El que és que diguin que no vols participar, que no acudeixin... Però sortirà gent, jo conec molta gent, i sortirà gent, i per tant aquest espai mediàtic serà per ells, de que diran, escolti, anem a votar i votem que no, i votem que no, i votem que no, i per tant aquí hi haurà gent, no pateixis. Fixeu-vos que quan el president Mas va dir que convocaven les eleccions plebiscitàries el 27 de setembre, se n'infumien i reien, tota la campanya electoral va anar de les calamitats de si una Catalunya independent o no una Catalunya independent. Recordeu-vos-en. No es va parlar, diu, no, tothom deia, no, nosaltres parlarem dels ambulatoris i de les escoles i de l'ensenyament. No, no, els primers que es van passar el dia parlant i que si anàvem a l'espai sideral o no sé què, i l'europea i el no sé què, van ser ells, ells li van donar aquest caràcter de plebiscitari. Per tant, ja veureu que amb això va un increixendo en què ens hi jugarem i la gent per conviccions democràtiques hi anirà i votarà lliurement si vol votar que sí o votar que no. Sí? Jo abans de fer les dues no, la roba fatal. Jo vull dir que penseu molt bé l'oposició, perquè en parleu, escolta, us deixeu ben plantat. Això vol felicitar. Les demandes són, en primer lloc, com valoreu el canvi del senyor Batlle, que ha estat destituït o dividit? Dividit, és diferent, sí. I la segona és que quan hi va haver una OVNA, dies abans l'Estat va dir no es pot fer propaganda, i llavors els espots que hi havia preparats, doncs no necessitava el fill de segon i es tallava, i no recordo com es feia, però no es deien. Suposo que ara faran el mateix. Aleshores, m'imagino que no se'ls farà cas. Per tant, això ja és un acte de sobirania, podríem dir. Confirmeu que hi haurà... Ara ja tu comences amb el ICI, ja comencem amb l'ICI. Serà una campanya electoral i una campanya institucional, com sempre. Com sempre. No? I escolteu, aquestes lleis se'ls he dit de moltes maneres. Una d'elles és la desconnexió. Oi que li dic de desconnexió? Escolta, quan desconnectes, desconnectes. Però no feu el discurs, ells es volen portar discursos negatius. Nosaltres des del govern obeirem el Parlament de Catalunya. No? El tema de l'Albert Batlle, jo no he pogut parlar amb el conseller Forn, escolta, la gent té etapes a la vida, càrrecs d'aquests són de confiança, hi ha gent que hi és doncs, perquè té una grandíssima confiança en la persona que té dalt, hi ha gent que hi és perquè té una grandíssima confiança en el projecte que hi ha, són una de les circumstàncies, un no és ell sol, sinó és ell i la seva família, tot això s'ha de respectar, no? I per tant aquesta ha estat una decisió d'ell, ja ha fet una grandíssima tasca, en situacions no fàcils, i ja està. I de la mateixa manera que el president de la Generalitat té tot el dret
conformar doncs, en cada moment el govern, jo sempre ho dic amb la mateixa rapidesa, jo, el president em truca dijous a 11:15 de la nit per dir si volia ser conseller, i l'endemà a les 5 de la tarda era conseller. Amb la mateixa rapidesa que entro, amb la mateixa rapidesa me'n vaig, i això només depèn del president. Llavors cada conseller té dret a conformar-se al seu equip. El primer que fas, l'equip que ja has preguntat si vol ser-hi, no vol ser-hi, etc. I després això és molt lliure. Per tant, fixa't que hi ha hagut un canvi de titular en el Departament d'Interior i el director general, ell ha volgut prendre la iniciativa de dir-ho d'això. Per tant, no. Ara, veureu demà els diaris com aniran. I avui. Per això, jo us deia, no ens distraiem això. És a dir, quan el Rajoy canvia els ministres et diuen impulso. Nuevo impulso al gobierno. Quan ho fa el president Puigdemont et diuen purga. Bueno, no hi caiem. Deixem-ho estar. No entrem perquè llavors ens porten allò que us deia a discutir sobre el tema de la policia. Els Mossos d'Esquadra es despleguen a partir de que hi ha urnes en aquest país. No a base de retirar urnes, a veure si ho entenem. Per tant, no entrem en el seu relat, i per tant la Direcció General de la Policia és un tema que n'hi ha hagut molts de directors generals que han fet molt bona feina, i això cada conseller i el mateix director general escolta, és una decisió lliure i no creiem en el seu relat. Què més? Sí, sí, vol. Sí, a mi em consta que a part de les campanyes dels diferents partits, i vosaltres sabeu que nosaltres a nivell de, en aquest cas, del Partit Demòcrata tenim allò del sí al millor país i s'està fent tot argumentari per fer arribar informació a la gent, però a més em consta que la campanya que seria el barret conjunt de totes les entitats i de l'assemblea s'ha fet i hi haurà argumentari, però jo gairebé el cas de cada persona, de cada situació, per contestar tots aquells i sí, etc. Us he dit una cosa que quan jo deia allò del per no allargar molt el de poder viure millor, dir, escolta, nosaltres malgrat totes aquestes pegues de l'Estat, som enormement un país de referència. És a dir, els diaris internacionals, els de debò, els bons, diuen que Catalunya és la regió europea, es parla econòmicament en termes de regió, més interessant per inversió productiva, no especulativa, productiva, del pal 2017 al 2018. L'altre dia al Parlament, el president li preguntava si el procés espantava l'economia. Totes les dades són favorables. Què us haig de dir aquí, la inversió que ara ha vingut, que no és de calderilla, tota la inversió del Hard Rock, que això ens situarà a nivell mundial doncs com un destí d'això. Tenim el port més important de la Mediterrània, en competència amb el de Rotterdam, que està allà dalt, i
per tant la política és el port més important d'Europa, però 50-50, i el port de Tarragona, som el 25% de les exportacions de l'estat espanyol, som gairebé el 20% de la seva riquesa, etc. Per tant, escolta, la nostra activitat econòmica, imagineu-vos que sense anar amb aquesta motxilla poguéssim decidir per nosaltres mateixos i poguéssim adaptar. El tema de les pensions. El tema de les pensions, el conseller Mascolell va fer un estudi amb dades de l'estat espanyol que ningú li ha desmentit dels últims 15 anys. Per què els últims 15 anys? Els últims 15 anys perquè hi ha hagut anys de molta bonança i d'una crisi econòmica brutal. I per tant, quan fas estudis d'aquests per veure viabilitat de coses, el que et demanen és que ho facis en 10, 12, 15 anys. La diferència entre el que cotitzem els catalans i el que cobren els pensionistes catalans. No? Doncs la diferència en aquest cas del que cotitzem els catalans amb el que cobren els pensionistes catalans és un saldo positiu, és a dir, sobrant, de 25.000 milions d'euros. Que això pot servir o per guardar-ho per si va més maldades o per millorar les pensions, evidentment. La mateixa operació feta a l'estat espanyol aquests 15 anys, la diferència entre el que cotitzen els ciutadans espanyols i el que cobren els pensionistes espanyols, és un dèficit de 80.000 milions d'euros. Per tant, a la gent de la meva generació, si no volem fer que ens facin treballar per cobrar una pensió fins als 92 anys, al que hi arribi, ens convé ser independents. Segona cosa, allò de les pensions. Lo de les pensions és un dret personal, no és un dret territorial. No? Qualsevol de vostès que hi ha aquí i que veig bastants que cobren pensió, si diuen, mira, jo, l'Ajuntament ho fa molt bé, Riudoms està molt bé, però decideixo, me'n vaig a viure a un altre lloc, i no estem parlant d'anar a Reus, sinó que me'n vaig a viure, no sé si entre la Patagònia o Alaska, me'n vaig a viure allà. Si esteu a la Patagònia o a Alaska, a final de mes hi ha una entitat financera i us donarà la seva pensió. Perquè és un dret personal. Us ho heu guanyat vosaltres que heu cotitzat. No està en funció de que cobren, en funció dels catalans, si esteu aquí o esteu allà. Quanta gent que va treballar a Alemanya en el seu moment rep una part de pensió, ara vivint aquí, no sé si aquí coneixeu algú, però sobretot a les comarques gironines, era molt habitual que molta gent hagués treballat a l'altre costat i que per tant treballaven a l'estat francès i per tant ara cobra la pensió. És un dret personal. Això ha començat a dir-ho primer que no podia mantenir les pensions. Ja van callar. Després, en el sentit que era insostenible, van callar, però van callar perquè és que tal com és el sistema espanyol de pensions, només pel fet que aquí hi ha molta més activitat econòmica, doncs per una regla de tres ja això surt. I després, doncs, pel que us deia, no? Perquè és aquest dret personal que ells no poden deixar de pagar això. Molta gent es mou i per tant la gent va cobrar sempre la pensió. Per què? Perquè vosaltres heu treballat, heu pencat, heu cotitzat i aquest dret el teniu. I des d'una vegada se'ls passés pel cap doncs, deixar de pagar pel fet de que ha guanyat el sí, si sapigueu que evidentment nosaltres tampoc som ingenus i estan tots els escenaris previstos. Però aquest de les pensions és que Europa els fumaria escales avall perquè vosaltres penseu que sobre de tot, però sobretot també sou ciutadans europeus. Sou ciutadans europeus. És a dir, des del Tractat de Maastricht som ciutadans europeus, que això ens garanteix una sèrie de drets, de deures, de drets també. Val? I per tant aquest és un discurs molt No feu posar un qualificatiu dolent perquè entraria en el seu joc, però jugar amb això doncs són aquelles armes polítiques no convencionals de la mentida. Però aquest tema l'explicarem i el tornarem a explicar doncs, perquè si a algú de vosaltres li interessa que el vostre fill cobri pensió, ja veieu com ara a més l'estat espanyol continueja amb les pensions i fa inversions per aquí, agafa diners del sac de les d'això, després en falta que demana un crèdit, doncs ens urgeix ser independent. Jo sempre dic que la gent que són pensionistes ara guanya el seu guany o no, la teniu garantida. Jo deia això fins ara i ho vull seguir dient, però la següent generació, ja no dic la que falta per arribar a mi, o som independents o és un tema de faves comptades i per tant diran sí, vostè cobrarà pensió, però haurà de treballar fins als 86 anys laborals i bueno,
i jo no sé si arribarem als 80 jo, sí, perquè tinc un mal vici que és com a prova. Per tant, té tota la raó això, que ho hem d'explicar molt més, hi haurà explicació, hi haurà fulletons, i el que deia, el boca a boca, el que no diu, dic el boca orella, sempre parets, però bueno, no és el boca, però el boca orella, d'això, funcionarà perquè informació hi haurà moltíssim. És a dir, jo crec que la gent quedarà farfarada d'informació per votar el sí. Què més? Allà baix de tot, no sé si sentirem, sí. Jo la meva preocupació, que vostè acaba de dir, som ciutadans europeus. Europa, com ho tenim aquest assumpte? Ens apoia, no ens apoia, perquè se'n senten de tots els colors. Clar, amb les pressions que té el govern espanyol, trobo que ens deixen una mica de la mà de Déu, no? Estem dintre nosaltres també. Si ens tracten injustament, ens haurien de defensar també. Els tribunals europeus, Estrasburg, el que sigui. I en canvi, tothom calla. Callen, de la mateixa manera que fixa't que amb el referèndum d'Escòcia van callar a Europa. Per què? Doncs perquè el que no faran és mullar-se abans de saber el resultat. Mira, s'han de que jo em posarem una cosa i llavors fixa't que quan surten a fer unes declaracions surt una altra amb una contradeclaració. I sempre van jugant. Llavors en funció de... Recordeu-vos que inclús va haver aquella falsificació d'aquella resposta, que una resposta en anglès de dues línies resulta que la traducció a l'espanyol és en sis línies, no? Dius, home, és com a mínim és curiós, no? Vull dir, no cal ser filòleg anglès per dir que hi ha alguna cosa que no quadra. Escolteu, fins al 2 d'octubre Europa no es pronunciarà. Pot ser que hi hagi líders que ja sabeu com va això de la pressió internacional, que es posicionin en contra 3 o 4 dies abans de votar, posem-nos-hi de cap. El senyor Margallo potser ja ha gastat tots els pernils i els favors que va haver de regalar perquè la gent digués coses. Però fixeu-vos, sembla que era el cas de Letònia, dos dies abans que proclamés la independència, etcètera, que hi hagués tot de la independència, van sortir en François Mitterrand i el Helmut Kohl dient que allò que anaven a fer era una bestiesa, que això anava de països grans, no de països petits. Al cap d'un mes o dos, tant el Mitterrand com el Helmut Kohl van ser els primers a reconèixer el nou estat. La diplomàcia va per interessos. El que no faran és mullar-se a favor d'una cosa si no saben quin resultat hi haurà i com anirà. Això és la primera cosa. Segona, perquè el reconeixement sigui més ràpid i més incontestable, com més gent vagi a votar i més guanya el sí, més fàcil serà tot. Que no ens hagin de passar dos dies comptant números, etcètera, si n'hi ha prou, si no n'hi ha prou, etcètera. Aquesta és la segona cosa. I tercera, tal com està Europa, vostè creu que deixarà, dirà, fora Catalunya i em quedo amb una Espanya sense el 20% menys del producte de la seva riquesa, sense el tant per cent de la seva activitat econòmica? Una altra Grècia vol... Jo crec que no, perquè Catalunya és aportadora net de recursos a Europa. Europa, Finlàndia l'aporta així. I Finlàndia, per la seva dimensió geogràfica, però sobretot demogràfica, econòmica, etcètera, és molt similar a Catalunya. I l'aporten així, perquè fixa't que Noruega no hi és. Però l'aporten així perquè és aportadora neta de recursos. La cuiden així. I això és el nord. Catalunya, que diguem-ne és de les regions amb més activitat econòmica al sud d'Europa, jo sempre dic el mateix. Qui ens vindrà primer a demanar que seguim a Europa és l'estat espanyol. Ells sí que han de fer. No sé per què nosaltres ens passem el dia fent números si els números els han de fer ells. És a dir, el dia que siguem independents, qui ha de fer els números són ells. El que passa, que es van dient aquelles mentides que s'ho van creient, ells mateixos s'arriben a creure unes coses. Jo sempre poso exemple una entrevista que em van fer amb una ràdio, i potser alguns de vosaltres ja m'ho heu sentit, amb una ràdio d'aquestes, evidentment rabiosament contràries al procés, una emissora per tot Espanya, i em pregunten, però a ustedes no les da miedo quedar aislados? I jo dic, aislados? I a ustedes por dónde van a salir? És que ens fan creure que estem en un racó d'això. L'aposta contínua pel corredor mediterrani, per l'eix mediterrani d'Europa. I Europa, igual que hi ha estudis sociològics que tenim a Catalunya i a l'estat, Europa també els deu tenir i els té. La seva aposta directa, creieu que si hi hagués el risc de dir que els farem fora
hi apostarien tant. El que no hi aposta és l'estat espanyol, no? Per tant, Europa què farà? Europa trobarà una decisió política. Perquè si llegeixes els tractats de la Unió Europea, pots entendre moltes coses, moltes d'elles, evidentment, no favorables a que estigui cantat de que s'han d'acollir. Però Europa trobarà una sortida política. Perquè nosaltres processos d'adaptació a la directiva europea no ens calen. La tenim adaptada i a més a més Catalunya es destaca per ser anar més enllà moltes vegades del que toca. En canvi l'estat espanyol, això clar, aquí no arriben els diaris, però l'estat espanyol, l'últim informe que ha fet la Unió Europea és dir, és l'estat que incompleix més, l'estat espanyol, la normativa i les directives europees. Això el Ramon Tremosa no para de fer preguntes en aquest sentit i de fer-ne difusió, no? Europa, quan va haver-hi allò d'Alemanya, i el que nosaltres farem, allò que us deia, el tsunami aquell, és molt similar al mur de Berlín, eh? Recordeu que el mur de Berlín, i si no recupereu les imatges perquè són fantàstiques, perquè es va fer de manera pacífica, de manera que la gent diu prou, i o diu endavant, el mur de Berlín no estava protegit per un tribunal constitucional i una fiscalia d'aquestes a les ordres de la Moncloa, no. Estava protegit per filats, estava protegit per pedrelletes, estava protegit per tancs. Era trencar un règim, era trencar allò, tal com estava el món dividit. Quan la gent pacífica i massíficament va dir prou, va saltar, eh? I què va fer Europa? Va trobar una solució política immediata i la reunificació va anar a això. I amb Escòcia no es va mullar, perquè imagina que s'arriben a mullar i s'empipen amb el Regne Unit i després va guanyar el no. Que per cert, va guanyar el no perquè també hi havia els mateixos d'ara, va guanyar el no que els van dir voteu que no perquè si voteu que sí la independència us quedareu fora d'Europa. I s'han quedat sense la independència i fora d'Europa. Vol dir que no ens deixem distreure perquè a veure com ens passi a nosaltres que, i l'Estat si guanya el no no quedarà impassible, eh? Ja els coneixem com som. No? Per tant, Europa es definirà el 2 d'octubre. Nosaltres la feina que estem fent ara, perquè molta gent diu, quins ens reconeixerà el que estem fent ara el conseller Romeva, el president, el vicepresident, és el que en diem una feina de coneixement. És a dir, que ens coneguin el per què ho fem i el com ho fem i el per què ho volem. Val? De coneixement. Perquè suposo que teniu clar que si arriba a ser per la diplomàcia espanyola, si ens han de conèixer ho portem... Bueno, el seu episodi és de ridícul, increïble. Ara qualsevol... L'havíem explicat amb uns alcaldes de Catalunya, no sé si algú d'aquí van anar a Israel per conèixer unes experiències, etc. La persecució de l'ambaixada eren alcaldes que anaven amb un tema de temes municipals i d'experiències municipals, bueno, implantant-se allà a la porta, se planten a l'hora de dinar, se planten allà... Bueno, una persecució, un ridícul, que ens ajuda molt. Perquè clar, els d'altre lloc diuen, bueno, aquest senyor... Eh? No, i diuen, no, jo estic aquí perquè sóc el de la baixada que els vagil. Que els vagila? Diu, sí, perquè vostè no pot signar cap conveni amb ells. Ah, jo no puc signar conveni. No pot signar cap conveni amb ells. Ah. Amb la Cambra de Comerç sí, no? Amb la Pimec sí, amb el Barça sí, però amb el govern municipal o amb el govern de la Generalitat no. I aquest senyor la targeta li posa això però no es diu això, és un ridícul espantós. Per tant, ens estan ajudant. El descrèdit de l'estat espanyol fora d'aquí és molt alt, però nosaltres a la nostra i nosaltres anar-ho fent, i com més no ho fem i com més massiu sigui, el tema internacional serà per decantació. Serà per decantació. Tot i que sapiguem que la diplomàcia internacional és un joc d'interessos. Eh? Tothom mira, jo reconeixent aquests, què hi guanyo? Però vosaltres creieu com una inversió com la que s'ha promès aquí al Camp de Tarragona, no hi ha càlculs d'aquests? No, escolta, invertirem 2.000 milions d'euros. Farem el centre nostre de referència al món de Narro, o farem aquí a Catalunya. Clar, és que ells estaven dient, oi, les empreses marxen de Catalunya, no sé què. Ho van dient i s'ho van creient, però quan surten les dades, som els que més rebem inversió estrangera, els que més exportem, i faltava ja la cirereta allò per acabar els d'animar de la inversió que s'ha fet aquí a... el Hard Rock, que ara m'ho he dit tant
noms, que però ara ja està definitiu, eh? Doncs per això que nosaltres fem-ho bé nosaltres, fem-ho bé nosaltres, i com més ho fem, tot l'altre ja anirà per la captació. I això és el que us deia, només depèn de nosaltres, perquè quan parles de referèndum i de democràcia, l'element bàsic és la gent. Si anem o no anem. Què més? Deixem aquí, eh?
és portaveu del Secretariat Nacional de la CUP i doncs ens faria molta gràcia.